Creieu que és una necessitat de país tenir videojocs en català? Però ara seré com una mica incisiu. El videojoc és cultura. La cultura la volem en català, doncs volem els videojocs en català. T'identifica més, i més quan si tens certa ubiquitat a Catalunya o el que sigui, també encara una miqueta més, no? Que la cultura, en principi, no, bueno, sota el meu parer, no hauria de ser això, no? Vull dir, no hauríem de veure com un negoci. Una paraula, capitalisme. Anava a dir... El primer important que totes les desenvolupadores que són catalanes treguin els seus jocs en català. Per mi això és el primer pas a aconseguir, perquè si ni els que produeixen aquí ho fan en català... No sé quins podrien ser una mica els impediments perquè això que s'està fent amb el manga anime no es pugui fer amb els videojocs. Ara vaig jo a... Comença tu. És que aquí també podem fotre-li tela. El racó del manga, un podcast de manga i cultura japonesa en català. Hola a tothom, benvinguts a una nova tertúlia d'aquestes que fem aquí cada 15 dies al racó del manga, aquests parlem-nes on ens apuntem amb gent a parlar de temes. Avui amb un capítol especial perquè acaba de ser el Saga, que és aquest saló del gaming català que es fa un cop l'any, i llavors aprofitant la vinentesa tenim aquí a dues persones molt enteses en videojocs que ens acompanyen avui una mica per parlar del català als videojocs. Us el presento molt ràpidament. Ells són l'Abel Vilches, que és el Xen de Luz. Què tal, com estàs? Hola, què tal? Encantat d'estar aquí. Sí. Pots dir Xen, que és més... Vale, doncs direm Xen. I també ens acompanya l'Esteve, que és l'Slurmf, que m'han dit que faci la F al final. Sí, que té tela el nom. Aquest l'ha dit malament tothom, o sigui que perfecte. Alguna preferència d'aquí d'ara en endavant? Esteve, Slurm, com vols? Esteve mateix, va bé. Esteve Al final tothom en diu Esteve, també, pels llocs. El que passa és el nom aquest... Fantàstic. Jo és que com que a mi tothom sempre em diu per noms que no m'agraden, sempre prefereixo preguntar abans que em diguin Adri, per exemple, que a mi no m'agrada gens que em diguin Adri, llavors prefereixo preguntar sempre. Escolteu, molt interessant el tema dels videojocs, crec que és un tema que ens quedarem curtíssims, segur, perquè en 20 minuts no podem fer gaires coses. Clar, el món dels videojocs és un món que ha anat en auge en els últims anys, crec que estem tenint una bona repercussió últimament. Vosaltres sou els experts, vosaltres sí veieu que me'n vaig amb alguna cosa, em dieu. Creieu que és una necessitat de país tenir videojocs en català? Jo crec que sí, perquè al final és la forma en què tu t'identifiques de forma cultural en un medi, saps? De la mateixa manera que televisió, literatura i tot el conjunt d'arts escèniques o el que sigui. És una forma que tu tens d'identificar-te i que et sents, de fet, fa poc hem estat jugant als jocs del Saga també, que estan en català, i quan fas un joc de narrativa te sents molt més a prop al joc, saps? Vull dir, t'identifica més, i més quan si tens certa ubiquitat a Catalunya o el que sigui, també encara una miqueta més, no? Vull dir, i crec que és molt important. Jo soc dels que xerro molt, però ara seré com una mica incisiu. El videojoc és cultura. La cultura la volem en català, doncs volem els videojocs en català. O sigui, al final és una cosa tan simple com això. Nosaltres volem consumir la cultura en el nostre idioma, perquè és l'idioma en què ens identifiquem, en l'idioma en què pensem, i l'idioma, aquesta cosa en què estimem. No? Ara ho he ficat aquí, el to romàntic, aquestes coses que es diuen, no? Però vull dir, no, en definitiva és aquestes coses, no? Vull dir, si intentem consumir moltes coses en català, doncs els videojocs també. I és el que necessitem també per avançar, no? Que la cultura estigui en català. Creieu que iniciatives com aquesta que acabem de passar del Saga ajuden a que tota aquesta indústria es faci més visible, es reconegui, no? D'alguna manera, en el sentit de que, ostres, de cop tenim un petit festival d'un cap de setmana molt xulo, que està molt ben muntat i que es fan coses en català. Creieu que això ajuda a que empreses externes diguin hi ha una demanda, hi ha un públic que demana això en català? Jo, de fet, faré una petita observació sobre els jocs en què se'n van presentar el primer any versus el segon i el tercer, en català, que ha augmentat moltíssim. És a dir, ja no només de donar-li una visibilitat, no? L'esforç aquest que es fa extra, sobretot empreses més indie, d'aportar a aquest
la llengua en altre videojoc, sinó que molta gent, per exemple, el cas d'Ugly, que és un joc que pots trobar per Nintendo Switch o moltes altres plataformes, doncs que molta gent el va veure precisament allà. Jo el vaig conèixer allà, que estava en català. De fet, després tu vas parlant als teus companys, el boca a boca va fent i va creixent a poc a poc. O sigui, no estem parlant d'un gran impacte, però si això es va fent any rere any, doncs anirem augmentant el radi d'acció. Clar. Ara, al final, en el món dels videojocs, a la indústria i tot això, el que importa a qui fica diners és que al final és el que importa, malauradament. El que importa és que el producte que llença que vol llançar arriba al màxim de número de gent. Si hi ha un número molt gran de gent que el reivindica en català, que el consumeix en català i això està doncs hi ha uns números clars i tot això, llavors és més probable que apostin per això. Llavors, tots els esdeveniments aquests que, primer, donen suport a petites desenvolupadores, que això els ajuda a créixer perquè els dona a conèixer, els fa que hi hagi més gent que pugui comprar o consumir el seu joc i això fa que hi hagi més gent que jugui en català i hi hagi més gent que potser vulgui reivindicar jugar en català amb un joc més mainstream, més gran, que al final és el que juga més gent, al final és el que té. No? Llavors, tu si dius, ostres, estic molt còmode jugant amb el meu idioma, no? Vull dir, és una cosa que potser molta gent no s'havia plantejat abans d'agafar i jugar un joc en català, que amb tot el que ha crescut aquests últims anys, hi ha molta gent que ha anat molt això, a consumir jocs en català perquè existeixen. Quan no existeixen, dius, bueno, però si existeixen, dius, ostres, doncs si puc fer-ho, ho faig. Llavors, això per mi és una porta d'entrada a que creixi el públic i que les majors de la indústria o no tan grans i tal, doncs puguin dir, ostres, hi ha públic, apostem. Això amb el manga ha passat. S'ha vist que hi ha hagut un auge molt gran de gent que volia consumir manga en català i al final s'ha aconseguit que es fessin molt, que en falta molt més, no? Igual que els videojocs, però vull dir que jo crec que això és el secret, diguem, de tot plegat. I ojalà arribi als AAAs, perquè això és un altre tema. Clar, és això. Ojalà la pressió aquesta arribi algun dia, perquè encara ens falta molta pedra per picar, no només nosaltres, sinó també a nivell institucional, perquè al final és un negoci. La gent mira moltes vegades a l'hora d'implementar, com deies tu bé, Xen, pel negoci. Clar. Sí, bueno, al final és un producte, Sí. És que al final la cultura passa per poder ser finançada, no?, d'alguna manera. Llavors, clar, quan tu has de finançar un producte, ha de ser una cosa doncs, que es vegi una oportunitat de negoci, per desgràcia, perquè la cultura, al principi, no, bueno, sota el meu parer, no hauria de ser això, no? Vull dir, no hauríem de veure com un negoci. Una paraula, capitalisme. Anava a dir exactament el mateix, però vivim en un món capitalista per justificar el fet que aquestes coses... Que costa molt, no?, avançar en segons quins temes, precisament perquè ens movem en un món en el que els interessos són que hi hagi negoci, no?, i que les coses tinguin una repercussió econòmica. Clar, ara just parlaves del manga anime, era el següent tema que jo volia portar sobre la taula, perquè en els últims anys hem vist molt sortosament com de cop tenim inclús acabem d'acabar Guardians de la nit sencera en català, no? Vull dir que de cop hi ha hagut com una revifada de tot aquest manga en català. Quins creieu que són els impediments perquè estigui costant una mica més en el videojoc? És potser una feina més costosa? És més difícil? Perquè, clar, jo sent una persona completament, diguem que ni soc editora ni soc creadora de videojocs, no sé quins podrien ser una mica els impediments perquè això que s'està fent amb el manga anime no es pugui fer amb els videojocs, perquè al final, en el meu cap, hem de traduir, per tant, és com un doblatge com si fos anime, no? O sigui, però clar, això és el meu cap de persona que no coneix la indústria, no?, des de dins, d'alguna manera. Clar, la producció... Ara vaig jo a enganxar-te. Comença tu. És que aquí també podem fotre-li tela. Vinga. No, a veure, jo crec que són indústries diferents. Tampoc entraria en un detall molt bèstia perquè la del manga tampoc conec molt per dins i tal, no? Però la indústria de videojoc jo crec que és més empresa clàssica. Grans empreses, les
clar, els indis o petites distribuïdores que poden ser una mica més empàtiques amb el que vol el desenvolupador i amb el que vol el seu petit públic, però les grans són amalgames bèsties amb uns pressupostos generalment desorbitats i, sobretot últimament, en els últims anys, són pressupostos que van més enllà de la producció més bèstia del cinema. O sigui, costa molt més, es fa per fer-ho supergran tot i dintre de tot aquest pressupost que hi hagi una traducció que no necessiten, vale? O que no els importa perquè són 4 gats, diguem-ne, perquè al final, per molt que hi hagi públic, són 4 gats. No et farà vendre més. I encara que fóssim tots els catalans, seríem 4 gats, comparat amb tot el mercat llatinoamericà, anglès, saps? Tot el... Sí, està clar. Vale? Al final és aquest el problema, que som poquets, i seguirem sent poquets, perquè és així, que o sigui, a Espanya hi ha el públic castellà és molt petit. Si no hi hagués el públic llatinoamericà, ja et dic jo que tampoc es doblaria en castellà. Perquè tot va en uns números que sobrepassen el que puguin haver-hi aquí. No, clar, i també estem parlant... Acabo de tirar una ampolla, perdó. Sí, no, tranquil. Són dues indústries, crec jo, molt diferents. Aquí a Catalunya crec que es va fer molt bona feina als anys 80, 90, a la integració d'això, i clar, et feia més ventes tindre-ho traduït al català, crec. O sigui, també parlo des d'un punt de la ignorància. Clar, tinc la sort de tindre companys que treballen a la indústria en IPs grans com poden ser el GTA o Ubisoft i coses d'aquestes, on sí podem dir que poden entrar algun easter egg, diguéssim, alguna referència com no sé què de Catalunya o el que sigui, quan ja tens cert pes, no? Però al final és que ni s'ho plantegen, perquè no és un punt de venda de més. I és molt trist perquè a nivell institucional tampoc es fomenta, perquè és una cosa el videojoc, igual que molts tipus de plataformes, que la Generalitat li arriba tard, perquè van tard. Vull dir, en el meu cas, tinc la sort de treballar en llocs aquests, i conec una mica els ritmes que porten i van enredarits amb aquests aspectes. Llavors, invertint aquestes coses, van tard i van... I què passa? Això queda delegat, moltes vegades, doncs, poder gaudir d'un AAA, com pot ser en aquest cas, un Dark Souls o un, jo què sé, a que gent amb el seu temps lliure es dediqui a traduir aquest joc, a entrar... I quan dic temps lliure és un munt d'hores. Per exemple, aquí una abraçada als amics de Projecte C Trencada que diguen aquestes coses, perquè és que si no trobem forma, perquè les grans empreses... Ara veurem... que aquest és indie. Tenim el Neva, que ara també sortirà, perquè també hi ha hagut certa... A veure, parlem només de lo natiu, però sí que a nivell indie es poden anar fent coses, han rebut certa financiació, sí que no ha sortit de sortida, però que acabarà sortint, que això també hi ha d'haver-hi la seva polèmica al seu dia, però vull dir, es fan passos a poc, no està com ens agradaria que estigués, sobretot a la gent que fem un ús, doncs bàsicament perquè la indústria no ho demana, la gent no seguirà comprant igual, encara que no estigui en català. Clar, per mi, per apuntar una cosa que ha dit, clar, el primer important, perquè al final s'ha d'anar per passos aquestes coses, el primer important que totes les desenvolupadores que són catalanes treguin els seus jocs en català. Per mi això és el primer pas a aconseguir, perquè si ni els que produeixen aquí ho fan en català, saps que és el seu públic. A veure, els que són d'aquí, hi ha filials d'empreses grans, però al final tu desenvolupes a Catalunya, no és el públic directe, però és un públic que et pot donar més que si és una gran, saps? O una que es desenvolupa des de fora. Llavors, jo crec que per mi el primer és que tothom que faci un videojoc a Catalunya el faci en català. Això em recorda el famós Nintendo Direct on el Nomad Studios va parlar en català. A tothom crec que ens va caure una llagrimeta en aquell moment. Jo aquí crec que ells són les engrunes que fan molta il·lusió, una mica. El que dius, les engrunetes, però ja dius, ai. És que no havia passat. Però que passa tot arreu, vull dir, no ho dic en forma despectiva, és que passa tot arreu. No, Catalunya mention, saps? Però no havia passat mai. És que crec que no havia passat mai. I clar, a mi això fa pensar... em dedico al món del software, diguéssim, i conec bastant com són algunes d'aquestes coses i no és moltes vegades un tema de voluntat de l'autor, sinó és un tema de recursos
dates, com està muntada. Bueno, Hi ha moltes històries darrere que simplement, ho entenc, vull dir, però simplement el fet aquest de que el dia de demà el puguem tindre en català, veurem. Una abraçada a la gent de Neva, vull dir que feu un treball magnífic. Fa il·lusió, fa il·lusió. Ja et dic, t'il·lusiones per coses petites, però crec que hem d'anar treballant per aquí i sobretot... Com un apunt final, per no allargar-ho, el tema aquest de... Clar, jo crec que les desenvolupadores en si, els que desenvolupen el joc, jo crec que la majoria ho farien en català. Ara llavors tens les distribuïdores, que són les que fiquen la pasta. Llavors, el problema moltes vegades és de la distribuïdora, que és qui posa la pasta, és el qui, i diu, doncs mira, podem invertir en això, o no, volem, no, pam. Llavors, clar, hi ha distribuïdors que són d'aquí i hi ha distribuïdors que són de fora, no? Perquè al final hi ha moltes coses. Per exemple, Neva està amb Devolver Digital, crec. Sí. Que Devolver Digital és el que posa la pasta. Llavors, a part del que tinguin ells, això, però al final tota la distribució hi ha una distribuïdora i tal. Llavors, clar, Devolver Digital és de fora, no? Llavors, jo crec que hi deu haver coses així. En el problema de que moltes vegades no es faci un doblatge, i Neva que no té gairebé text, o sigui, i Gris no està en català, que crec que no està en català, llavors, i Gris és el menú. Gris és el menú, saps? Només. Clar. Llavors, és una cosa, jo crec que moltes vegades de les distribuïdores que, bueno, llavors, és això. Potser necessitem que hi hagi distribuïdores molt d'aquí, saps? Perquè puguin invertir en això. S'ha d'invertir en l'indústria. Clar, per això. També, i això és tornem amb el tema. I per sort a Barcelona hi ha molt de moviment a la indústria del videojoc. Traiem amb temes indis i coses d'aquestes, i fins i tot no tan indis. Vull dir, tenim una indústria... Però clar, falta fomentar això, que hi ha moltes variables. Vull dir, clar, que potser també les ajudes de la Generalitat potser són insuficients, no?, d'alguna manera, o bueno, sempre podrien ser més, no?, les ajudes. Jo he mirat que hi ha... Perquè sembla que tots els sectors estem igual, aquí. Sí. Ara mateix que jo sàpiga que he mirat, hi ha 2 ajudes, una que ja va ser l'abril, que la de l'abril era de desenvolupament de traducció de videojoc, que no sé, clar, aquestes subvencions es veurà si han servit d'algú més endavant, perquè és aquestes coses, no? Sí, això valent. I llavors hi ha una altra, encara ara està fins desembre, que és més general, diguem-ne, que és per desenvolupar i per promocionar el videojoc, però no en català específicament, i també pel podcast que fan videojocs, tot el moviment de videojocs, tant a la creació com a la promoció i la divulgació, doncs hi ha una ajuda ara mateix de la Generalitat que acaba ara el desembre, el 13, 14, 15 de desembre. Llavors, de moment hi ha aquestes dues. La del doblatge, no, la de la localització, no sé si s'havia fet abans, ara no ho sé, perquè crec que potser és nova, la que ja va passar. No sé, de moment aquestes dues, clar, llavors si comença ara, aquestes coses van per llarg, no? Els resultats estan... Les coses de l'administració pública sempre van massa lentes per les necessitats que té la indústria. Sí. Totalment. Escolteu, hem d'anar acabant. Un últim apunt que sí que m'agradaria molt ràpidament tocar per sobre abans de marxar, que és, vosaltres creieu que totes aquestes noves apostes, doncs, per exemple, per podcast en català de videojocs o per fer stream del LOL en català, no? Que crec que Riot té el català reconegut com a idioma, si no vaig malament. Creieu que tot això també ajuda a fomentar el consum, almenys de potser streamers com vosaltres en català, que de cop la gent digui això també és possible, no? Perquè potser fins ara ningú s'havia plantejat que hi havia gent parlant de videojocs en català a Catalunya, no? Clar, jo puc dir primer de tot com a veterà, perquè potser vaig ser dels primers que va fer un directe jugant a videojocs en català a Twitch. Jo, el Felip de Gaming.cat i el Pireta. Som els 3 que... Aquí estem parlant de la història, OG stream. Clar, el que ha passat en el tema, més en streaming, que és el que ha crescut també més, des de llavors fins ara no hi ha color, val? No hi ha color. O sigui, hi ha molts creadors i creadores de contingut en català de videojocs a la xarxa, a Twitch. A YouTube és on està més fluix tot, perquè generalment hi ha coses que es repugen de Twitch i tal.
diguem-ne, parlar de videojocs, no jugar a videojocs tant com parlar de videojocs, que jo crec que és el que troba que falta més. Fa un temps que hi ha hagut un boom de podcast, programes, fèiem els 5 minuts més a gaming.cat fa un temps, després a partir d'allà gent d'allà va fer el seu podcast també, i Joc Creuat, per exemple, van començar a fer el podcast, ara nosaltres estem fent contingut descarregable a BTV, i tal i qual, i hi ha altres. I 3 vides ara de TV3, que també ho està fent molt bé. Clar, el 3 vides també és una cosa guai perquè a la televisió pública no hi havia hagut un programa de videojocs des de fa molts anys. Llavors, això també és una cosa, el Patrick Urbano està fent molt bé, a més a més. Llavors, jo trobo que, a part del que es fa més, que és jugar a videojocs, que també està molt bé, perquè al final es fa en català, tingui el videojoc o no en català, jo, per exemple, tradueixo en directe tots els textos i a vegades... I costa, jo ara vinc d'un directe de fer això, o sigui... No, jo a vegades, clar, jo faig més a la nit i és rotllo que estàs una mica com cansat a vegades i a vegades m'ajuda el xat per paraules que no me'n recordo, no? Però vull dir que jo, per mi, la divulgació de videojocs en català és el que es necessita més. Perquè encara falta més. Hi ha podcasts i tal, però falta més contingut d'aquest de consumir ràpid, que hi ha molts youtubers en castellà que fan, i fan molt bé. En català no hi ha, d'això. Consum ràpid, que és al final el que ara mateix es consumeix, saps? És que jo crec que hi ha hagut o sigui, abans, ara parleu d'un any i mig, 2 anys enrere, Twitch es feia molt... Tu podies entrar a qualsevol hora del dia i trobaves algú fent alguna història en català, no? Estàs parlant 3 anys, pandèmia, saps? La pandèmia va haver un boom. Estic parlant de l'any passat i dels números de l'any passat i com ara s'ha anat diversificant. Crec que és una cosa molt bona. És a dir, cada cop veus més TikToks amb contingut en català, d'enraonament sobre la llengua. La pregunta que feies crec que és molt important, no? I a vegades jo sempre penso, el meu granet de sorra potser haurà sigut algú que t'ha vist jugar, fer el tonto, parlar en català o el que sigui, i s'ha animat a fer-ho, no? I potser tu arribes a cert públic i jo crec que és molt important que la gent jove, sobretot, segueixi fent aquestes coses, perquè amb tots els respectes, el nostre llenguatge arriba on arriba, és a dir, hi ha un tema generacional que tu veus que sí, pots enganxar algú... Que són boomers. Que són boomers, bueno. Tu ets més X o més Y, vull dir, sí, tots estem... Sí, jo em sento vell. Home, no, per favor. No acabem així la... No, però en el... Jo soc millennial, Jo vaig justet per ser millennial. A mig any per no ser-ho, saps? Però a mi és una de les coses que comentava, que dius, veus com han anat canviant les coses, com han anat canviant els números i l'explosió de podcasts com el vostre, no? O podcasts com... Ja no només parlem dels videojocs, de tot l'espectre que parlàvem cultural de la llengua que representa les diferents arts d'aquest estil, no? Crec que és molt important, perquè al final tu t'agrada més una cosa o una altra, no? El fet de que tenim una petita comunitat de no-hitters en català, saps? Que tenim en Ted Guerra allà donant-ho tot, vull dir, sí, quan veus això i tu penses, uau, el seu dia estava amb nosaltres... Fa il·lusió. Crec que s'ha de fer més, s'ha de treballar més, s'ha de fomentar més, s'ha de deixar passar més gent jove o s'ha de... Bueno, a mi els que em coneixeu sabeu que m'encanta, doncs, publicitat, perquè crec que és la forma de, com ara estem fent aquí en part, no? També de conèixer-nos i entre tots generar, perquè la cultura no només són els videojocs, és la nostra base que obliga tot és la llengua, no? I si tenim això clar i ens donem amor i anem distribuint, saps? El que deia en Xen, no? De dosis petites a TikTok, doncs va entrant, algú s'anima, doncs això farà que al final el català no sé si arribarà a imposar-se, però es vagi mantinguent, es vagi fomentant, es vagi fent, sobretot que els meus nebots, els meus cosinets, ja et venen parlant en coses en català en els videojocs, és una cosa que a mi em fa il·lusió. És una que hem treballat també, vull dir, aquí perquè militem bastant, no? Però vull dir, ha de seguir creixent, s'ha de diversificar i ha de poder arribar a tothom. Doncs, nois, moltes gràcies, molt interessant. Estaré aquí xerrant molta més estona, però se'ns acaba el temps, com sempre, que és el que passa amb aquestes xerrades. Hi ha tants que podrien estar xerrant molt rato, No, escolta, jo estaria aquí, tenia moltes més coses a preguntar-vos, però se'ns acaba el temps. Gràcies per venir, Abel i Esteve, ha sigut un plaer. Espero que hagueu estat a gust. I ara us deixem el racó del manga amb la Dora Xarxa.